me'n podré anar en pau. Ha de ser així. És una bona manera de morir. La teva mirada és sincera. Gràcies. Últim membre dels orgullosos Quincy's. No perdré contra vosaltres, perquè he vist la meva vida segons 3 conviccions bàsiques. Primera, seguir sempre el camí de la meva veritat. Segona, distingir la justícia de les injustícies d'aquest món i destruir el mal. Cap on podem continuar? Fa molts dies que caminem i només trobem terra erma. Està tot pelat. Però no ens podem rendir. Si fracassem, la pols regnarà per sempre. Per la força és de l'única manera que seré teva. Però no hi vindré mai amb tu de bon grat. Això mateix, noieta. Tens idea del que et pot costar un casament avui dia? Per això he estat estalviant 4 quartos. Què et penses? Ai, no t'imagines el que significa per uns pares criar 3 filles, nena. Ja ets prou grandeta per decidir com gastar-te aquests diners. O sigui que pots fer-ne el que vulguis, però amb la condició que no tornis divorciada. Ah, així que ets la nena que vaig veure aleshores. Et vaig estar buscant. Com que no et van trobar entre les restes dels teus pares. I doncs, m'has perseguit per seguir els passos del teu pare? Agent de l'FBI, Jody Sterling? Sisplau, ensenyi-me'n! Vull poder curar-ho tot! Vull ser un metge capaç de curar tothom! Vull ser el metge que curi aquest país! Ho vull ser de debò, sisplau! Doni-me'n l'oportunitat! Per què? Perquè en Hiruluk deia que no hi ha cap malaltia al món que no es pugui curar amb voluntat! Estàs viva. No et pots morir. Encara no et pots morir, Asuka. No et pots morir. No estàs morta de debò. I finalment, si no us veieu amb cor d'arribar al final, podeu cridar «Plego!» en qualsevol moment i us vindrem a rescatar. Però en aquest cas ens haureu d'explicar fil per randa el secret que s'amaga a casa vostra. Au, doncs, que us ho passeu bé.